Segona entrega del Toc Toc Polítics especial de Sant Vicent. Després del debat, és veritat que no ens ha quedat massa clar on podrem torrar. Per això anem a preguntar-li a l'alcalde Manolo Civera quina és exactament la zona per a torrar i a la resta de partits polítics si pensen que s'ha polititzat o no la festa de Sant Vicent. Tenim les preguntes i volem les respostes. Arriba la nova entrega de Toc Toc Polítics! Bé, Manolo, aclarir simplement un parell de punts del que ha sigut, diguem, el tema més debatut d'este ple fins al moment, el dia de Sant Vicent. En primer lloc, per què heu portat este dictamen al plenari? Bueno, jo considero que és necessari, el secretari també ho havia establit així, ell és la màxima autoritat dels funcionaris, veritat, i és el responsable de tot el que jurídicament la vida de lo que succeeix aquí. Entenem que n'hi ha uns reglaments que estan aprovats per ple i uns reglaments que anem a alterar en les sessions que estableixen per a poder materialitzar aquest anhel de la nostra societat, dels veïns de Llíria, en poder fer la festa en Sant Vicent. Bueno, pues jo crec que per aquesta qüestió de que hi ha uns reglaments que aprova l'Ajuntament és necessari que també pugui vindre al plenari allò que anem a fer com a excepció a aquests reglaments. Vosaltres heu mostrat discrepància en la posició de que no era un punt del dia que no havia de vindre al plenari. Per què? Quins són els motius? Bueno, pues els motius són clars. Se tracta d'una autorització municipal. La festa s'ha fet tota la vida i la pròpia autorització que té l'alcalde li diu que la competència en aquesta matèria és de la Direcció General de Prevenció. Es decir, es que la autorización diu, he enseñado el documento en el plenario. Bueno, primero porque en otros años nunca se ha llevado al pleno, los partidos eran los mismos, aunque las personas fueran diferentes, el señor secretario era el mismo, consideraban anteriores que no hacía falta y que con el bando era suficiente, pero bueno, en caso de que consideraban que había que traerlo al pleno, el expediente administrativo debería estar completo. Se hace una petición diciendo que se hace la misma petición que el año 2015, sin embargo no se aporta ningún plano, entonces se entiende que lo que prevalece es lo del anterior. Sin embargo, una vez que está la autorización, se hace un estudio que acota la totalidad del parque, entonces estamos como tenía que ser en el 2015, que son algunas zonas acotadas, está como el informe posterior a la autorización que dice que en la totalidad realmente nos causa una inseguridad y realmente es que no creemos que sea nuestra competencia, porque entonces o todos los años se está haciendo mal y el secretario tendrá que dar cuenta de ello, o si este año tocaba hacerlo así, pues por lo menos que el expediente estuviera completo. I el tècnic municipal que li ha fet l'informe, que entenem que no és competent, però ho entenem, com que no som els jurídics, nosaltres li ho hem consultat per escrit perquè ens aclari el dubte al senyor secretari. Entonces, el técnico que es una aparejador, ni tan siquiera es el técnico de Medio Ambiente del Ayuntament de Llíria, en la seva conclusió, l'he llegida al pleno en la meva intervenció, diu que falta l'informe de la policia local i, lògicament, el que estem dient nosaltres, dels serveis tècnics de la Direcció General de Prevenció d'Incendis. L'expedient està administrativament molt ben resolt, és a dir, hem fet totes les iniciatives prèvies ja durant 2 mesos per a que l'administració autonòmica poguera facultar-nos. Una vegada arriba el 16 de març, per tant, tenim que actuar en aquests dies. L'administració és així, n'hi ha un problema de plaços i tens que actuar quan tu tens. Arriba el 16 de març, el dia 17 va a comissió i ve a ple. Avui no m'haguera agradat que haguera pogut vindre a ple en gener o en febrer i amb més naturalitat, amb més recorregut, fer les coses un poc de manera més distendida. Ja m'ha de pres que tenim que rectificar, que tenim que modificar aquests reglaments per a no tindre que estar tots els anys fent esta escenificar eso. Bueno. Con lo que se ha aprobado hoy, ¿qué diferencias hay respecto a lo que se hizo en el 2015? Que no están acotadas las zonas. En el 2015 sí que había, cuando se hizo la petición, se aportaba una documentación en la que se decía cuáles eran las zonas que se proponían, porque esa es la competencia de la alcaldía, proponer las zonas que se van a hacer. Sin embargo, en este año no se acompaña ninguna petición, en la petición no se acompaña qué zonas se quieren acotar. L'expedient que avui s'ha dut a plenari no està, perquè falta l'informe dels tècnics. L'any passat els tècnics vingueren, visitaren la zona, digueren quina era la zona, ho digueren ells, no ho digué l'Ajuntament,
i digueren quins condicionants. I en aquest informe dels tècnics de conselleria, la Direcció General feu la seva resolució. Acotada està. I quina és en el plànol? Bueno, no tenim ara el plànol. Està dins del parc, dins de tot. Nosaltres tenim l'autorització per a poder fer la festa en tot el que és el parc. I dins d'aquesta autorització hi ha una sèrie de restriccions. Junt dels arbolats... I els nostres tècnics municipals han fet una interpretació de les restriccions i han establit un mapa en un recinte on podrem fer l'activitat. Bueno, ningú ha dit que no li agrada aquest recinte. On s'ubicaria el recinte, Manolo? Com, perdó? En quin lloc del parc estaria ubicat el recinte? Bueno, més o menys on s'han fet sempre, en les zones on estan, diguem, de zona més que no té ningú perill, que no n'hi ha ningú tipus de sotabosc i que no n'hi ha arbres alrededor, és que està dins de tota la franja que darrere dels s'han anat fent sempre, no? Servicis. Sí, on s'ha anat fent sempre i per tant el que hem de fer nosaltres ara és per a aquest dia senyalitzar molt bé la zona. La senyalitzarem molt bé, farem evidentment el bando, farem els folletos que puguem divulgar per a que tot el món sàpiga el marc en la norma a la que tots se devem aquest dia i poder disfrutar d'una festa de manera responsable i feliç. No? Ha polititzat un poc avui la festivitat de Sant Vicent, d'aquesta manera? Totalment, jo crec que he sigut clara i ho he dit al plenari, o sigui, estem en total desacord en que aquests temes se polititzen. La festa ha de ser per una trobada del veïnat de Xermanor, que se visca en Xermanor y en armonía. El objetivo de llevarlo a pleno no ha sido el consensuar ni el que se lleve adelante la fiesta sí va a hacer, es una competencia de la alcaldía y lo que se ha hecho es politizar la fiesta. Muy bien, muchas gracias. Doncs aquestes són les opinions dels polítics de Llíria respecte al tema estrella del plenari de març, la festivitat de Sant Vicent.